segurament, com deia algun dels polítics, està redibuixant. S'ha venut o s'ha generat la idea de que s'havia aturat i que hi havia desànim. Jo crec que això ve d'una banda perquè hi ha un canvi de guió, en el sentit que es produeix un canvi de calendari, i això és normal, i després perquè en el propi món sobiranista crec que hi havia la falsa idea de que tot seria més ràpid i més directe. I hem vist que el procés serà més lent i més indirecte, és a dir, que no avançarem en línia recta. I per dir una imatge gràfica, per mi ara el procés està, si el procés és una escala, està en un replà. Quan tu puges en un lloc et trobes replans, i els replans serveixen per fer coses. No vol dir que vagis enrere, vol dir que atures el pas i segurament, com deia algun dels polítics, està redibuixant la continuïtat de l'ascens. Jo ho veig així. D'altra banda, també hem de dir que potser el procés ha passat de la fase poètica i èpica, on fèiem cadenes i ens abraçàvem, a una fase més prosaica en la que els enginyers fan plànols sobre hisendes catalanes, Mossos que tenen noves competències, pensions, i això és menys èpic, però jo crec que és més polític. Ernesto.